Jordi, tenim prou talent local per fer front als reptes del sector tecnològic? Doncs crec que hi ha una situació paradoxal. Per una banda tenim moltíssim talent, per fer-vos una idea, més o menys en els darrers 5 anys hem doblat el talent tecnològic que treballa a Barcelona i a Catalunya. Avui en dia són més de 130.000 professionals, però en canvi no en tenim prou. No en tenim prou perquè l'economia digital catalana en aquest cas s'ha accelerat, tenim moltes startups, tenim molts centres tecnològics mundials, més de 160 que venen aquí a desenvolupar tecnologia global i per tant la demanda ha crescut més que la capacitat que tenim nosaltres o bé de generar talent propi o bé fins i tot de talent que importem perquè hi ha molt talent internacional que vol treballar a Catalunya. El lema d'aquest any del Talent Arena, d'aquest any, que és el primer any del Talent Arena, és Fit Your Pro. Your Pro vol dir, o sigui, el teu progrés, vol dir això? Pot tenir diferents significats, vol dir progrés, vol dir el teu nivell pro, que a la jerga o en l'argot voldria dir com el màxim nivell, exacte, un nivell expert. Juguem també amb el món dels videojocs, un pro vol dir algú que en sap molt i que això aplica gairebé qualsevol dels participants de Talent Arena, tant aquells que potser estan estudiant una enginyeria o una formació professional, com aquells que porten molts anys en el sector, són programadors experts però volen continuar alimentant la seva carrera professional de coneixement. I com l'alimentem? Doncs en el Talent Arena en particular, sobretot amb inspiració i amb coneixement, tenim des de tallers pràctics, tenim també conferències d'experts i conferències de gent potser més visionària, però també podem connectar amb els nostres propis col·legues que treballen al sector i amb altres empreses, participar d'una hackathon per aprendre noves eines i noves tecnologies o fins i tot conèixer empreses i fins i tot passar-nos-ho bé de la mà de la tecnologia. Creus que hi ha un gap entre el que volen estudiar els joves d'avui dia o el que vol estudiar el talent digital i el que estan demanant les empreses? A veure, crec que no hi ha un gap quan parlem de, per exemple, les carreres tècniques. Les persones que ja estudien enginyeria i tecnologia, tot i que a vegades no aprenguin el llenguatge de programació que avui en dia està més utilitzat a les empreses, tot i així són persones que abans d'acabar la carrera o el màster o el que estiguin estudiant ja tenen feina. Per tant, en aquest sentit no hi ha gap. Sí que hi ha gap des del punt de vista de les vocacions. És a dir, especialment en el cas de les noies tenim un gap molt greu, podem dir. Només un 13% de les noies matriculades de les persones matriculades en formació professional són noies. Aquí tenim un primer gap i després, com dèiem, tenim una falta de vocacions, no perquè no tinguem suficient talent, sinó perquè la demanda és molt alta i per tant necessitaríem molta més gent formant-se en competències tecnològiques. Com visiones el Talent Arena l'any vinent? Perquè sembla de moment que ha sigut un èxit aquest any, llavors com el visiones l'any vinent? Fem un balanç molt positiu del Talent Arena d'aquest any, hem superat expectatives i per tant creiem que l'any que ve hem d'apostar encara més fort per un esdeveniment que porti més de tot, més talent també internacional, més talent de diferents perfils, el professional, també del més jove i més contingut per seguir sent referents, no només com a pol tecnològic, sinó com a pol de talent. Un consell per al talent digital? Doncs el consell del talent digital que jo els donaria és que segueixin alimentant el seu pro, és a dir, que continuïn aprenent sempre, perquè és veritat que si hi ha un sector que canvia més de pressa que els altres és el digital, i encara que siguis una persona amb experiència i amb formació tecnològica, és el sector que canvia més de pressa, fins i tot la intel·ligència artificial pot ser oportunitat pel professional digital, però també amenaça, perquè sabem que part de la feina, per exemple, de la programació, s'està començant a automatitzar amb aquestes eines, per tant, no podem quedar-nos aturats, sinó que hem de seguir alimentant i, per tant, seguir aprenent sempre. Potser sigui semblant també llavors el consell que et demano ara, perquè serà un consell per a aquell talent que no és digital, o sigui, per a aquells professionals no digitals, encara que és difícil avui dia trobar una feina que no sigui digital. Per tant, segur que són digitals, però que es consideren no digitals. Exacte. De fet, hi ha una competència que segurament predomina per sobre de les altres des del punt de vista de la demanda en el futur, que és molt soft. És el que li diem en anglès el learnability, capacitat d'aprenentatge continu. Estem en un entorn on tant els professionals tecnològics com els que no venen d'aquest entorn estan impactats per moltes tecnologies que li canvien no només la manera de viure, sinó també la manera de treballar, les competències que necessiten els llocs de treball, les empreses, i per tant, no tots hem de ser professionals tècnics, però sí que podem interactuar amb tecnologia. Es parla molt d'allò de la intel·ligència artificial no et prendrà la feina, però sí algú que s'apalanca o utilitza, recolza la intel·ligència artificial per fer millor la seva feina. Per tant, hem d'estar al dia d'aquestes tendències tecnològiques i entendre com ens poden ajudar a fer un millor perfil. Aquests dies han passat aquí gurus, a més de caire internacional, de gran renom internacional,
Et quedes amb alguna reflexió, alguna cita d'algun d'ells? Doncs a mi em va agradar una del Garry Kasparov, que parlant de la intel·ligència artificial va dir que les màquines no poden somiar ni tan sols quan estan en el mode sleeping, no? Que li diuen quan estan dormint. I això és una reflexió al voltant de quines competències les persones sempre farem millor que les màquines, com per exemple la capacitat de ser creatius, la capacitat d'imaginar. Això és un terreny que és molt de les persones i amb el qual segurament hem de començar a especialitzar-nos perquè justament seran allò on serem sempre millors que les màquines.